fulla que cau. Acarícies la brisa amb les mans, un paisatge t'ho fa recordar el sabor dels estius al Pallars. Benvinguts a Catalunya, benvinguts a Roses, benvinguts al Catalonia Trek Festival. Discutint com si fos important, comentant que curiós és l'atzar, canviant el present pel passat i... I've been here now for 3 days for this trekking festival and been out hiking every day and have seen different sort of landscapes, but also some of the culture, the Dali Museum, which also belongs to this area. With the hikers coming from all Europe here, we are many nations, and it's really a joy to be together and together to enjoy this beautiful landscape you have here in Catalonia. Per noi è stato un gran piacere poter aderire a questa manifestazione, è un gran piacere poter scoprire gli angoli della Catalogna a piedi, è un gran piacere notare come questo sentiero riesca a mettere insieme la gente di tutte le nazionalità d'Europa. El nostre país, evidentment, té molt que mostrar a nivell senderista, però també té molt que mostrar a nivell de cultura, de la nostra cultura catalana. Volíem que fos una finestra àmplia, no només pel tema natural, ambiental, paisatgístic, sinó també cultural, artístic i patrimonial. Envoltant els 600 participants, i ha estat un gran èxit no només de les activitats esportives, sinó les culturals, i hem pogut ensenyar tota la Costa Brava i, en definitiva, a Catalunya, una activitat que en creiem molt digna, molt ben organitzada, que passarà a la història com a una de les trobades importants de les trobades de l'E12. Aquest esdeveniment era una finestra oberta a Europa que se'ns oferia aquesta oportunitat d'ensenyar el nostre país. Això hem fet i entenem que tots els participants així ho han comprès, ho han disfrutat, ho han gaudit, i nosaltres, com a organització, només podem que estar agraïts als participants i agraïts a tot l'estaf que va fer possible amb el seu treball i la seva professionalitat aquest esdeveniment. Però ara és el moment, caminem contracorrent. Tu amb un peu al canó. A l'E3 vam fer la connexió entre l'E12 al territori francès i al territori català, un acte en el qual va haver representació política d'ambos costats de la frontera, i en el president de la Federació de Randonnée francesa vam poder enllestir un monolit per commemorar aquesta connexió del que és a Catalunya el GR92 i que a nivell europeu és l'E12. Il y a 18 nationalités européennes qui sont rassemblées aujourd'hui, qui prouvent un peu toute cette solidarité qui peut se passer aujourd'hui et rappelle l'histoire, et notamment la fin de 1939, où beaucoup de républicains catalans se sont retirés en France pour rechercher la liberté.
dir que tu ets el fogat. I és aquesta nit quan sabrem que el temps ja no fa mal. I és aquesta nit quan serem part de la història. Oggi siamo in Catalogna per completare un primo giro di 3 grandi eventi escursionistici. Il futuro è su questo genere di attività, il futuro dell'Europa per aiutare a costruire una cittadinanza europea e frequentare l'escursionismo sui sentieri internazionali, realizzando il famosissimo motto che ci siamo dati in Europa, ovvero camminare da popolo a popolo.